Corbera acollí la 25 matinal motera organitzada per l'equip de motociclisme, una matinal que, a dia d'avui, està plenament consolidada i que ha aconseguit batre rècord en participació, superant les 600 motos. Feliç i molt satisfet, primer per la vostra presència, ho han venut tot i han vingut més motos que mai en la vida. Hem arribat a les 600 motos avui. Tots han aportat, cada any deprenem més, idees noves i anem millorant-nos a poc a poc. Moters arribats de diferents punts de la comunitat valenciana i de fora d'ella gaudiren d'una jornada festiva. Per a tots ells, des de l'equip de motociclisme de Corbera, s'organitza un esmorzar. No falta tampoc la música en directe i el sorteig relacionat amb articles del món del motociclisme, entre altres activitats. Motiu per aplaudir a la gent que ha vingut, el bé que s'han portat, que passa un event tan gran en tan poc de llocs sense cap d'incident. La gent ens ho diu que si ho fem, no ho fem i tranquils, que l'any que ve també en farem una. No patisquen que l'any que ve també hi haurà. La matinal de Corbera ha aconseguit complir el seu 25 aniversari amb èxit. Es tracta d'un llarg recorregut que ha estat possible gràcies al treball dels seus membres i presidents. Així estem al peu del canó des del primer dia. El bo és que acabem mal un any de cansadíssims, però si ja ens recuperem per l'altre. I 25 anys no arriben tots. Treballant i ja no som nosaltres soles, que sempre ho dic, me repetís també, però les dones ens ajuden molt i estan al nostre costat. Fem molta feina i en ganes. Som un equip i tots ben avinguts. La veritat és que així no n'hi ha líos, perquè això no és feina, això és un hobby, i com a hobby nosaltres treballem perquè la gent estigui contenta. La matinal de Corbera és cita ineludible per als amants de les dues rodes i prova d'això és l'ambient que es va respirar al municipi durant la jornada de diumenge. Esta matinal la gent ens respon molt sempre. Sempre diguem el mateix, però és que és així. La gent sempre ens respon molt. Estan comentant-me que estan molt contents, l'organització ha quedat molt bé i això és d'agrair per nosaltres. Els membres de l'equip de motociclisme Corbera són una autèntica família i això es trasllada a la matinal que cada any, en el marc de les festes patronals, hi té lloc a la localitat. Vaig començar, els meus pares eren socis, jo des dels 4 anys que estic així, en esta colla d'amics, en este equip de motociclisme, 25 anys és tota la meva vida. La unió que n'hi ha entre tots, perquè si una taula sense les 4 pates de la taula no funciona i això funciona així, este motoclub. Sense tots no funciona. Totes les setmanes ens veiem per sopar els divendres i quan aplega la concentració encara hi ha més unió entre nosaltres i és com una segona família. I com bé diuen els seus membres i presidents, des de l'equip de motociclisme de Corbera, a partir d'avui ja es comença a treballar en una nova matinal, concretament en la 26a. La 26, la 27 i la 28 i totes les que puguen vindre.